Hores abans del Caragol de Santa Clara, a pocs quilòmetres del nucli de la festa, les famílies arribaven prest a l'ermita de Sant Joan de Missa. Calia agafar lloc per un dels moments més solemnes de les festes. Ens agrada venir perquè aquí ja es veuen els cavalls de la vora, estem tots junts. Aquí tot el món parece que canvia el xip i se relaja i desconecta un poquito. Vens de festa baranetes i després veus passar els cavalls i m'agrada molt. La celebració de les completes és un acte religiós per honrar el patró de les festes, Sant Joan Baptista. Els cavallers saludaven el bisbe, les campanes repicaven. Arribava l'hora de cantar les vespres. Les arrels de les nostres festes, de tots els pobles, són arrels religioses, no? I per tant, aquests moments, enmig de tota la bulla, és una mica un anar als orígens, per dir-ho d'alguna manera. Mentrestant, a fora, els cavalls aprofitaven la missa per recuperar forces.